Sabríeu dir què és un neologisme? Com sabem quines paraules haurien de ser al diccionari? Podem fer servir paraules que no són al diccionari? Quines paraules són correctes i quines no? En aquestes càpsules de neologia hi trobareu totes les respostes. Comencem! Per una banda, la neologia és el conjunt de processos de formació de noves unitats lèxiques, anomenades neologismes, basats en els procediments morfològics de formació de nous mots, el manlleu o l'ús d'unitats ja existents amb significats nous. Per l'altra, també anomenem neologia la disciplina que estudia les paraules noves. És a dir, quan feu like a Instagram, si aneu a menjar sushi o d'excursió amb el cau, si cuineu amb l'olla de pressió o teniu alguna cançó en bucle, en realitat esteu fent neologia. Ara bé, amb quin criteri decidim quines paraules són noves? I com diferenciem els autèntics neologismes d'aquells que només ho semblen? En general, direm que els neologismes són paraules noves, formalment o semànticament, creades en una llengua per les pròpies regles de formació de mots o manllevades d'una altra llengua. Pot ser que trobem aquestes paraules documentades en algunes obres de referència o pot ser que no estiguen recollides enlloc. A l'Observatori fem servir com a corpus d'exclusió el diectos, és a dir, considerem neologismes les paraules que no es troben documentades al Diccionari de la Llengua Catalana de l'Institut d'Estudis Catalans. Aquest criteri s'anomena criteri lexicogràfic. A l'Observatori de Neologia també recollim paraules que no són noves, però que compleixen amb aquest criteri, de manera que també incloem dialectalismes, és a dir, paraules o variants exclusives d'un dialecte concret, com ara convoyar, aubercock o fer el toc. Paraules especialitzades d'un àmbit de coneixement concret que trobarem en obres especialitzades, per exemple, ovodonació, parmagel o endometriosi. I paraules antigues i no tan antigues que no són al diec per altres motius que no són la novetat, com ara bici, quiròfan i gorro. Compte! Cal diferenciar els neologismes dels ocasionalismes. Que una paraula nova surti en un text formal no vol dir que sigui un neologisme real. Els ocasionalismes, doncs, són paraules que no arriben a tenir freqüència d'ús, no pretenen instal·lar-se a la llengua i, per tant, no són neologismes. O també són unitats que un parlant en concret o un grup de parlants ha fet servir en una situació específica per crear un efecte, una exageració o sorpresa. Així doncs, dir que els neologismes són paraules que apareixen en l'ús però no en el diccionari no és una definició de neologisme, sinó una estratègia per detectar-los. Una definició de neologisme més aviat seria paraula nova que s'incorpora a la llengua i que presenta signes d'estabilització. Si voleu consolidar els coneixements i comprovar que ho heu entès tot, poseu-vos a prova amb els exercicis d'autoavaluació que trobareu a continuació. Podeu escanejar aquest codi QR per accedir a les activitats.